Benvinguts a Madrigol. Bueno, pues s'acaba la lliga en el Madrigal, ahir en el partit amb el Màlaga. La veritat és que és d'agrair que l'equip guanyara, feia temps que no feia dos gols en el Madrigal. I bueno, pues d'alguna manera pues va ser un premi pues a tots aquells que se van deixar les festes de Sant Pasqual pues per anar al futbol una vespre calorosa, en la que pues bona part del públic pues va estar suportant un sol de justícia. Així és que 2-1, la sexta plaça que ja estava assegurada des de la jornada anterior en el partit front a l'Elx, i bueno, pues una alegria per l'afició. L'equip se va poder despedir, una ovació des del centre del camp, bueno, pues tot correcte. Encara queda un partit de Lliga, serà en Bilbao, ja no ens juguem res, però el Bilbao sí, se juga encara a aquesta sèptima plaça, que encara bueno, està disputada per altres equips, i bueno, el sèptim podria ser que anarà a la UEFA League l'any que ve. Dic podria ser perquè tot dependís de la final de la Copa del Rei. Si el Barça la guanya, el sèptim aniria. Si la guanya el Bilbao, doncs seria el Bilbao que anirà i el sèptim no aniria. Però això està encara per voler. Bueno, tenim el vídeo de l'altre dia del partit Villarreal. Ells diré, bueno, doncs ja ha passat, però és el partit en el qual se va aconseguir matemàticament la sisena plaça, que per la veritat és molt important. Vosaltres celebren la Lliga, com el Barça ahir, i altres celebraran que se classifiquen per la Champions, però pel Villarreal, donat tot el que ha passat aquest any, la sisena plaça la veritat és que és a la glòria i estarem un altre any en Europa. Anem a comentar el partit entre els que estem a la taula. Juan Vi, bona nit, Santi, bona nit, Alejandro, bona nit, Javier, Miguel, Raúl, bona nit a tots. Entra el vídeo i comentem el que va ser el partit front a l'Elx en ordre lliure, digueu el que vulgueu, cada un, què vos va semblar el partit front a l'Elx? Si es començarà a mi, començo jo, vull dir tres cosetes. La primera, segon partit que jugo a Bruno, segon partit guanyat. Una cosa curiosa, això, eh? Segona cosa, per a mi el partit comença i acaba quan entra Gerard Moreno al camp, que guanya el partit. I després seguim tenint una defensa, un sistema defensiu o un valor defensiu extraordinari, perquè ahir... Parlem de l'Elx, del partit de l'Elx. Estic parlant del partit del diumenge. Ah, de l'Elx, és? De l'Elx, encara que... De l'Elx, efectivament. De l'Elx, la veritat és que va ser un partit molt pesat i va ser un partit molt avorrit, i va ser un partit que la segona part l'Elx se mereixia alguna cosa més de lo que va aconseguir. El Villarreal va fer el mínim que se pot fer per guanyar un partit i després va guanyar el resultat, crec, al meu parèixer, i res més, haver pogut empatar perfectament, inclús perdre. Sí, què voleu comentar, Santi? Referent a l'Elx, jo crec que el millor, ja passant uns dies, el millor del partit de l'Elx va ser, per mi, la victòria, com tu has dit abans, que ens ha servit per classificar-nos matemàticament a falta de dues jornades, i també el gol de Joan Campbell, que va valer el seu pes en or, perquè n'hi ha que dir que ha sigut el primer i únic fins a la fetge del Villarreal. I també n'hi ha que dir, com ha dit Juan Vi, que possiblement, inclús Marcelino va reconèixer a la sala de premsa, ve bé la memòria que va dir que si va haver un equip que potser va mereixer més guanyar va ser l'Elx, i efectivament, com ha dit Juan Vi, al final ens va fer patir, però jo crec que el que queda és que l'equip, com tu has dit, en molt de sofriment, va guanyar i se va classificar matemàticament. Sí. L'Elx va demostrar el que és un equip sòlid, que juga bé, perquè hem estat bé tota la temporada, perquè era l'equip que jugava contra els nostres contrincants la jornada d'abans, i era un equip sòlid que practica un bon futbol en limitacions de que no té uns jugadors un poc tècnicament no tant com altres equips, però va demostrar que és un equip que sap jugar a futbol i que fa bon futbol, i estic d'acord que si algú mereixia guanyar era més l'Elx que el Villarreal, i l'últim quart d'hora va ser terrible perquè va ser un assedio. I bé, Campbell va marcar un golet, el qual també és bonico, i ja està, hi ha altra cosa. Sí, però sí. No, jo l'únic que destacaria del partit és que va ser l'actuació de Juan Carlos, que pese a no haver estat un penal en canvi la posició, perquè estava un punt davant del Barça. Va demostrar que és un professional i que quan el club va necessitar 28 punts al Barça de mèrit, i això va propiciar que ens anàrem en la porteria a 0 i tindre la fortuna també d'un palo que va pegar, i després el gol en un retruc que, bueno, per una vegada en el que va de Lliga, des que va arribar Joan Campbell, estava col·locada al lloc que li tocava. Bueno, un partit, sí, lo que ho dic més o menos.
Lo millor del partit són dues coses, se va acabar la mala ratxa i que van consolidar la sisena posició, que era quasi nostra ja, però que este partit pues, va ser el detonant per a, pues, per aconseguir-la. No? Pues, un Villarreal, pues, més o menys com ens està acostumats, ens va estar acostumats a aquest partit, tampoc sense clares ocasions. L'Elx sí que és veritat que venia un Elx que també ha de recordar que ja estava salvat. Sí. L'Elx tampoc se jugava res en el Madrigal, però que encara així ens pues, va crear perill. Ja hem vist d'ahir unes quantes actuacions de Juan Carlos i uns quals també crec que hem vist dos palos ja, o un pal i un travesser o algo així. Sí. Vull dir que l'Elx tampoc ens va ficar gens fàcil per aconseguir-ho. Mira, van deixar la mala ratxa i ja som 6 anys. Muy bien, Raúl. No, la realitat és que el partit se guanya perquè el porter ens fa un regal en camp de Tater i fa el que té que fer. Però la realitat és que el partit bueno, va ser una miqueta somporífero, van tindre la sort de cada gol que no va tindre l'Ex, i poc més jo pense que realment el resultat just haurà sigut un empat, però bueno, això en el futbol no és com la boxa. No? Va per curs ni se mereix, no se mereix. Se guanya o no se guanya, no se va a guanyar per decisió arbitral, en lo, con lo qual la victòria és lícita i en mèrit. Vam tindre també ocasions per ampliar el resultat, però sí evitar que els últims 10-15 minuts, com ja ha dit Alejandro, va ser un assedio de total de l'Elx. El Villarreal no podia en les botes, feia molta calor, la calor el feia pas dos, però la veritat és que al Villarreal li va pesar més les cames que a l'Elx. L'Elx tampoc se jugava res, amb la qual cosa pues, nosaltres encara sí ens jugàvem el fer la sisena plaça, en la qual el que més se jugava és el que va guanyar. I poc més a dir a este partit. Molt bé, dir que al final del partit, com suposo que veurem, pues Marcelino va ser mantejat per els seus jugadors. I és que, bueno, pues, no espera menys. Claro, claro. Com vos deia, pues, és una sisena plaça que ja la volgueren molts, eh? Ja la volgueren molts. Dels sis que va baix tots. Sí, hi ha equipos que han estat implicats i que per pressupost econòmic haveren tingut que estar per davant de nosaltres, per pressupost econòmic, parlo del Bilbao, parlo de la Real Societat, claro. I sin embargo, pues, bueno, gràcies a la primera part de la Lliga que va fer el Villarreal, la primera volta, han pogut classificar-nos sense molt d'agobio per a jugar un any més la Ahí tenim les imatges, Javier, de l'entrenador sí. Pues, mantejat, que algú dia... Pues com celebren estos nois en la plaça? Home, pues sí, és important. La manera, a pesar que la primera volta va ser espectacular, es va fer 35 punts, se va marcar moltíssims gols, vam arrasar i vam passar per damunt d'alguns equips punters, com la Real Societat que tu has dit, en casa, per exemple, no? O com el Celta ja en la segona part. O per exemple, al Villarreal ha sigut difícil guanyar-li. Estan malament, estan en gent lesionada de gravetat, estan en quadro, estan en expulsats, tots els diumenges hem tingut una història o altra. I Juan Vila, la segona volta no ha sigut tan ruïn. No, per això estic dient que la segona volta el Villarreal ha sigut un equip molt incòmode. Hem empatat en Madrid. Parlem de la segona volta que evidentment no ha sigut bona, però no ha sigut bona en comparació amb la primera. Ara acabarem i acabarem, si el resultat de Bilbao acompanya, amb 26 punts en la segona volta. 25 tenim ja, perquè tenim 36. Si empatem en Bilbao, 28. No, si empatem. Si empatem seran 26. 26 la segona volta, 26 la primera. Són 52, que és el que té el Bilbao, que està al sèptim. Que no han fet tan mal la segona volta. A mi em pareix que, bueno, 26 punts... Jo crec que quasi tots, la segona volta, en el millor el que ha guanyat la Lliga, quasi tots els de més l'estan fent una miqueta més dolenta que en la primera. Llevant a la millor Granada o l'Almeria, la gent que s'ha jugat la vida, però el que tu dius no és una segona volta tan dolenta. No, l'únic que ha fet millor volta dels que estan en els puestos que dic que aspiren a arribar a Europa ha sigut l'Espanyol, que sí que ha tingut una segona volta que ha remuntat. El Bilbao també ha estat... Sí, però el Bilbao ja partia d'una... ja estava... quan acaba la primera volta ja està col·locat. Després va pujant. Està molt darrere, quan acaba la primera volta. El Bilbao i l'Espanyol fan, però el Màlaga no res. El Màlaga s'ha vingut abans. El Celta tampoc fa, perquè tampoc té tan mala primera volta, que al principi estàvem luchant el Celta i el Màlaga. El resultat de la segona volta se maquilla, però el resultat dels equips que han anat també per darrere, que ha sigut similar a la segona volta que ha fet el Villarreal. La majoria d'equips que estaven ahí en la lluita. Perquè llevant del Bilbao i llevant del Sevilla, que han fet una segona volta ruïn, 26 punts
Si el Villarreal empata en Bilbao 26 punts, si no me parece que sigui una segona. De totes maneres, vos convide a que este debat el tingueu un poc després, perquè vos preguntaré per la nota que li poseu a l'equip en la temporada, i llavors això permetrà que poseu aquests arguments. Ara, perquè si algun espectador diu m'estan posant el programa de la setmana passada, que no el van poder fer per les festes i per tots els esdeveniments que els companys van tindre que cobrir en directe i en diferir i en tot, doncs entonces estem el 18 de maig i estem el dia després del partit front al Màlaga. Entonces ja hem pegat un poquet la mirada arrere i hem vist el partit de l'Elx de fa 7 dies, però ara anem a veure. Comentari, titular i un minut, minut i mig, perquè me conteu el que vos va aparèixer el partit d'ahir. Rebobine el que he dit, els tres punts per a mi fonamentals, dos partits que juga Bruno, dos partits guanyat. Dieu-li, fiqueu-li l'adjectiu que vulgueu, llegenda urbana, sort, casualitat, el que vulgueu. Però la presència d'ell al centre del camp se nota moltíssim, encara que no estigui físicament, al 100%, com és normal i lògic, poquet a poquet, no? Després, per a mi particularment, el partit comença i acaba quan ells eren Moreno al camp. Correcte. I tercera cosa, defensivament l'equip segueix aguantant el resultat, juga davant l'equip que tinga. El Màlaga, que és un equip que va ser a jugar-se la setena plaça, no va tindre pràcticament opcions ni en la primera ni en la segona, una o dos com a molt. Correcte. I per tant, poc pagatge també per a aquest equip. Nosaltres, si voleu el Tuntun, el Trantan o conforme vulgueu, marquem dos gols de casualitat o conforme siga, guanyem el partit i tres punts més. I hi ha altra cosa mariposa que deia aquell. Molt bé. I jo, si tens algun paper per firmar per l'any que ve, jo ja firmo, eh? Després el trebrem. Molt bé. Santiago. Jo crec que el més important, com ha dit Juanvi, és que ens han classificat per Europa, que tenim un punt, a falta d'una jornada, un punt més que l'any passat, que acabarem en la mateixa posició de l'any passat, que si guanyem en Bilbao tindrem el quart millor registre en primera divisió, inclús en un any que van jugar l'última vegada a la Champions, que van fer 62, és a dir, que 63 punts no és moco de pavo, serà el quart registre de les 15 temporades que estem en primera divisió, que se pot dir que la victòria d'ahir, com ha dit, el més important va ser el doblet del doblete de Gerard Moreno, que va eixir, pràcticament va ser un autèntic revulsiu en un partit en què, com ha dit antes el senyor Gimeno, si el dia de l'Elx el que més se jugava era el Villarreal, ahir el que més se jugava era el Màlaga, no? Encara que aquesta sèptima posició tot depèn del resultat de la final de la Copa del Rei. I per acabar, n'hi ha que dir que sí que podem dir que guany és el torneo de la regularitat, després ho comentarem en la tertúlia, perquè els sis primers, o els sis que estan en el primer lloc, ja estaven quan va acabar, quan va plegar l'Equador del campionat. Encara que era un punt davant el Real Madrid, del Barça i el Sevilla, estava abans del València, però si mirem els sis, són els mateixos que van acabar la primera volta. Per tant, que ens congratulem, sèptima temporada que jugarem en la segona competició continental, 3 en la Copa de la UEFA i 4 en l'Europa League, i la vegada número 10 que jugarem en Europa. És a dir, que afortunadament per a tots som ja un habitual en competició europea. I per acabar ja, una altra data d'estadística, serà la 16a temporada que anem a jugar en primera divisió. Som el quart equip de la Comunitat Valenciana en més temporades en primera divisió, 88 del València, 22 l'Elche, 21, 20 l'Hèrcules, 16 el Villarreal i 11 el Levante i el nostre querido Club Deportivo Castellón. Mira, tu vas a fer ja l'estadística. Ja t'he posat de l'apartat del record de l'estadística, no? No, jo no he parlat del partit pròxim. Record de l'estadística és del pròxim rival. A veure, Alejandro. Un avorriment. De partit, no? Un avorriment. No! El partit va ser avorrit perquè una de les coses, un del coentet del futbol, és el resultat. El Villarreal no se jugava res, el Màlaga la primera part va jugar millor que el Villarreal, encara que coincidissin en Juanmi, que defensivament vam estar molt bé, però que en el fons estàs mirant el partit, veus que el Villarreal estava fent un partit professional, però que pràcticament tenia igual que el Màlaga marcara que no, i això li llevava part de l'emoció. El partit va ser avorrit perquè, a més, no se va veure gran joc. Se va veure un equip, el Villarreal, no tant el de la primera volta, però semblant a ells, és a dir, un equip sòlid darrere, i que quan té 3 o 4 ocasions, te'n marca una o dos i guanya, perquè no li fan ningú gol. Doncs això és el que va haver. Molt bé. Javier. Sí, no, m'he remuntat això, un partit de mero tràmite per al Villarreal, que ho tenia els deures fets. El que m'ha decepcionat una miqueta va ser el Màlaga, que no té encara els deures fets, i va vindre a fer un partit idèntic al del Villarreal, sense crear pressió, només que va crear el rato que quan va marcar se va ficar 1-0 el Villarreal per davant. 10 minuts, més o menys, no va ser més existir el Màlaga,
i soporífim el partit, que se va aguantar, bueno, pues perquè, no sé, perquè som una miqueta aixina sofridors, no? Volien esperar a final per aplaudir a l'equip. A l'equip, sí. Res més. Muy bien. Miguel. Bueno, era un diumenge a les 7, que pareixia que era les 5, perquè feia molta calor, i un partit pues, que la passava en família, per a disfrutar d'un espectacle lúdic, i ja està, perquè tampoc mos joven res. Sí que és veritat que el que diu Javi, que el Màlaga potser haguera pogut apretar una miqueta, no sé, crear un poc més de perill. No vam veure un Màlaga que país que s'estiga jugant l'Europa League l'any que ve. Sí que és veritat que jo vaig veure un Màlaga quasi idèntic a el que estava fent últimament en els partits, perquè tampoc veiem que el Màlaga en els partits anteriors feia molta més cosa. Però això, un partit normal, estic d'acord en Juanvi el que diu, que se nota Bruno al mig del camp, jo ho va notar molt, sobretot no només per Bruno, sinó també per Trigueros, perquè no veiem a Trigueros tan despistat com quan no estava Bruno. Veiem que, pues no sé, un poc més de triangulació al mig del camp, ja veiem passes també més entre línies, i pues això és una molt bona notícia. Sí, muy bien, Raúl. Bueno, pues yo, como a vegades fa Javi, yo vull ficaria el títol del Lazarillo de Tormes, perquè jo crec que Gerard Moreno, en el segon gol, que és el decisiu, pues xuga això la picaresca, fa la intenció d'anar a cobrir el passe a la banda, Kameni comet l'error de baixar la vista i no mirar al front per assegurar-se el passe, i és quan la passa se dona compte que l'ha errat. Realment el partit van guanyar, igual que el dia de l'Est per un fallo del porter, pues ahir pràcticament igual, si realment no falla Kameni, un fall clamorós, pues és probable que haguem empatat. El futbol el que te vol dir és que qualsevol partit se decideix per errors o per acerts puntuals. És a dir, d'igual que sigui el Villarreal, que siga qui siga. És a dir, ningú guanya golejant, excepte algun partit puntual. I bueno, el Villarreal en defensa jo crec que va estar bé. És a dir, van controlar el Màlaga i tenint en compte que jugàvem sense pressió, pues els jugadors també van ficar la cama quan tenen que ficar-la. Realment és un partit pues, molt igualat, no va ser de molt espectacle, però bueno, la realitat és que se va guanyar i 60 punts, que ja vam intentar dir antes de bueno, el nostre paró no per selecció, sinó paró per festes. Jo vaig dir que intentaríem guanyar els dos partits i xin punt, que estàvem així preocupats que si trauríem un punt, que faltaven no sé què, que si els altres guanyaven. Ja vam dir que se podia guanyar els dos partits en casa i s'ha aconseguit, és a dir, hem de perfecte. Molt bé. Bé, doncs anem a veure les imatges del partit, d'aquest partit que de veritat, llevant dels últims minuts que se'n van vindre els gols, va ser soporífer. Bé, hasta dir basta, o sea, la veritat és que era un d'aquests partits que entre que el Villarreal no se jugava res, entre, ja dic, el sol que pegava, bueno, sobretot els que estem allà en una zona que pega el sol, i la set de la vespre d'un diumenge de festes, bueno, la veritat és que el Màlaga esperàvem que ficara un poquet més de pimienta, però és que ni això. L'entrenador sempre mos sorprèn, eh? I se va treure de la màniga una defensa nova, si ho va donar a compte, Rucavina, Víctor Ruiz Dorado i Xoqui. Rucavina va fer dos passes, un va ser gol perquè Gio, pobre, està com està, i el segon que va fer igual la van ficar dins. I després hem fet un fitxatge ja per l'any que ve, si vos heu donat compte. Sí, Mario de Central. No, què va, Mario de Central, Mario de Central ho jugarà, però me costa per la banda esquerra. Però ja ha jugat més d'una vegada en guany. Si vos heu donat compte, no? I no hi ha ningú dubte ni hi ha ninguna discussió, eh? Que per a mi va ser el millor jugador del partit, ja fa partits que és el millor jugador del partit per a mi, per aquesta banda, jugant la banda lateral. Jo, si m'ho permetiu, jo li dono la raó al senyor Fernández, que si Campbell tots el van elogiar en el partit contra ells, ahir pareixia que no era ni el cosí germà, no? No, perquè va estar malament ahir, jugar Campbell. Però el que passa és que ahir era un partit que no jugàvem pràcticament res deportivament. Home, l'Alrilla té acomiadat de l'afició a Victòria, que sempre és reconfortant. Però jo me quedé en el facte golejador de Gerard Moreno, encara que el segon gol, com ha dit el senyor Gimeno, sí, n'hi ha que tindre la picardia i tal, però que va ser un regal del camerunès, eh? N'hi ha que fer-lo, també, clar. N'hi ha que fer-lo, Sí, ara els gols sempre són fallo, sempre és una conseqüència de fallo, el que passa que després estava cert el davanter
d'aprofitar el... Segur que és de jugador, no? Sí, home, sí, clar. Que el van tindre, que el buscàvem a diestro i siniestro, quan volíem pujar a primera. El que va agradar a mi a Montó va ser el dos d'ells, l'embarrat, amb Rabat. Bon jugador. Amb Rabat, no, bon jugador, jugador, per un costat, per l'altre, pel mig, sí que va donar molt de cap a la defensa. Molt bon jugador. I el que vos va marcar el gol també, un gran jugador i gran futur, eh? Sí. Sergi Darder. Darder, sí, també és gran jugador. Inter de Milán. Efectivament. Aunque això que l'Inter de Milà no és l'Inter de Milà que ens va retre a nosaltres, no? És un equip historial, històric, sempre. Són del mateix equip, de la selecció argentina, esta. Sí, bueno, el Màlaga és el que realment se jugava un poc. Sí, sí. Sí, però no va. No, jo vaig jugar a aguantar, aguantar, i arribaran les meues ocasions, i si les faig bé, i si no... Mira, me pareix que si ve el centre, no? Este és un dels centres, este és un dels centres. Este és el del gol, molt bé. Este és el gol, molt bé. Qui intenta rematar primer, Vieto, no? Sí, però no arriba. Arriba, li fa falta. Jo crec que l'intent de remat de Vieto és el que... Descol·loca. La repetició, veus? Inclús pareix que la toqui, no? La toca. Els dos, ja completament a soles. Sí, sí, ell ja ha dit... Bueno, però els gols, la majoria venen a Xina. Sí, sí. Però no, però això és un godis de gol, no hi ha res que dir. Bueno... Passe de... Aguilui. Cabarrere i... No, però va ser un partit molt, molt... Després, en col·lació del que deia Santi de Campbell, és que Campbell no ha estat mai bé. Ja últimament estava... Aquí tenim el segon gol. Mira. Però n'hi ha que fer-lo, mira, és veritat. Mira. Perquè més de navegar... Sí, després de finir extraordinàriament, sí, sí, sí. No n'hi ha que llevar. El millor jugador que hem tingut en la història del Villarreal de Lanterna ha fallat, aixina, eh? Que és don Diego Forlán. Home, i se les falla qualsevol, inclús hasta Messi. Fa Quan estava en el Manchester, un aite, antes de venir al Villarreal. El regalo de Kameni, que n'hi ha que aprofitar-lo, evidentment. Però doneu-vos sota en la cama esquerra, no és vaselina, intenta pegar-li patar. Que és el que deia l'entrenador quan va jugar a la Màlaga. No és vaselina, que és piqueta. No és una vaselina, és piqueta. A veure, Kameni fa això sempre. Sempre, sí, sempre. Sempre, o sigui, el que passa és que... I el gol del Màlaga... No sé si fa l'estàtua, no la fa... La fa segur. Va una miqueta. El Villarreal estava jugant sense intensitat ninguna, ja estava esperant que acabara el partit en 2-0. Els deures fer, donava igual el que fer, que inclús l'empat, doncs ahir se nota que no hi havia ninguna pressió, ninguna intensitat, o sigui, era fer el tràmit de jugar els 90 minuts, el que fitxera l'àrbit, i s'ha acabat, o sigui, que no n'hi havia molta fulla. Sobretot, el que sí que jo volia recalcar és que Bruno, per el que havíeu dit de Juan Vide, que se nota, és que Bruno mana en el camp. Que Bruno ordena en el camp. I ocupa molt d'espai. No, a banda d'això, n'hi ha una jugada, jo estic proper del camp, de lo que és la llista, per dir, la tercera fila, i en un moment, en la segon part, que està l'equip defendent en la zona de Norte, i jo escoltava com a Moll li dia, ves, para, ves, que va així, pum, o sigui, damunt de que xua, fa xuar els demés, i això, en la lesió de Bruno no n'hi ve ningú en el camp que ho fera. O sigui, Pina no ordena a ningú. Moi i Manu Trigueros no ordena a ningú. És que això se té o no se té. Perquè no tenen el pes moral de poder manar, l'autoritat de poder manar. Tu recordes que sempre quan entrevisten els jugadors de Villarreal sempre diuen, tenen com a exemple a Bruno. Entrevisten en quin menjar de comunicació entrevisten. És com si fos l'estandarte, el buque insígnia del Villarreal, efectivament. El que passa és que també n'hi haurà jugadors, jo també soc de l'opinió de Javi, que tenia que cobrar una miqueta més de protagonisme, tu, que són tots del primer planter. És dir, que... 31, 32? Sí, però aquesta era per... Vull dir, que li queda ja... Però que Santi Cazorla, tu saps que en 25 anys... Era, pràcticament era el líder, també, eh? Això se té o no se té, perquè Mario, tot el que... No ho diria per això, ho diria perquè n'hi ha que anar a buscar. Quan ell va agafar... No, és que Mario, quan ha agafat els galons de capità per l'ausència de Bruno, haver tingut que agafar també l'ordenar als jugadors, i no ho ha fet. Però des del lateral no és el mateix. Igual. És que crec que en l'equip tenim un jugador que pot fer això també perfectament. El que passa és que no ha tingut ocasió i enguany no ha jugat al lloc que ha de jugar, perquè no ha jugat, ha jugat circumstancialment perquè ha hagut de jugar ahir i perquè li ha fet un favor a l'entrenador grandíssim. Jo crec que és un jugador que té les qualitats de Bruno per manar, per ordenar i per guiar l'equip. Jonathan, Santos, sí. Per a mi, molt involucrat, això m'és molt implicat. Jo el veig perfecte per a aquesta feina i per a aquest treball. Però ningú ha agarrat el testigo de Bruno quan s'ha lesionat.
No, però ell te diu... Perquè potser a aquest jugador que jo estic dient no li s'ha donat ocasió, no l'ha ficat d'aquest lloc, però li ficarà Pina i no l'ha malament. A vegades el que ho té, això dona igual que xuga a la banda, que no. No te penses, no te penses. I a les manifestacions sempre dona tot de líder, eh? A vegades no recordem que Bruno no és el que mana i ordena l'equip des que juga en el Villarreal. Bruno és el que mana i ordena quan es comença a ser Bruno Soriano, es comença a ser la figura d'Espamparant i la gran figura del Villarreal. És que n'hi ha que tindre. A part d'estar ben col·locat en el camp, és que a més n'hi ha que tindre un... A veure, Bruno ha començat a manar, Bruno ha començat a manar des de la marxa de Marco Sena, que era el capital. A veure, és que... Han tingut molts capitans, que tu m'hi dius... Quique Álvarez, que era central, quan estava, ordenava també a la gent, per el que tu dius de... I Gonzalo Rodríguez no manava quan era capità també? I el Rabarrera no manava també. A més que hem tingut jugadors que per tenir una edat també, la de l'edat. Jo crec que estem confundint manant i després realment ordenar l'equip. Jo crec que no s'ordena des del mig del camp. Un lateral no té la visió que pot tindre com tenia Guardiola, Modric, Bruno, no és el mateix. Des de la banda no és el mateix. Recordo un joc que diuen Roberto Carlos, tu te'n recordes? I què manava? Que manava ell, guanyava els partits. Guanyava ell. Home, ell, i feia les jugades ell, i la jugada d'atac arrencava del seu costat. Però no ordenava de l'altra banda, el que estem dient és que Bruno li pot dir a molt, li pot dir a Rucavira. Tots aquests que manen, Raül, i tu has vist futbol, amb tot futbol, tots aquests que manen, que poques vegades són expulsats, eh? Poquetes. De la manera, Bruno agarra aquest rol quan baixem a segona divisió, i en la segona volta de la segona divisió. Claro, que és quan ja s'hi anen. Això fa dos temporades, dos i mitja. Dos estem parlant de fa anys darrere. Mentre que va estar Marco Sena, era el que... Però això ja ho porta. Però també se dona que els jugadors de la Pedrera més joves que Bruno, els que han vingut són veterans però no estan tants anys en el Villarreal, és que ahir han hagut una sèrie de circumstàncies que li han donat el paper a Bruno. No podis ser Pina o Triguero, no es comença a ordenar que diuen jugadors així, però perquè aquell, home, jo no dic que no faig a cas, però que diu Sena, ho diu Bruno, ho diu Jonathan, diu una persona que maneja l'equip, que a més és una figura, que està molt anys, fas cas. Clar, això se té que tindre el caràcter, perquè se té que tindre, i n'hi ha qui el té i n'hi ha qui no el té, però és que a més d'això fa falta tindre l'apoyo moral, l'esquena, que te reconeguen, que això li ho pots dir, si no, quantes vegades han vist discutir, no en el Villarreal, però en altres equipos discutir entre ells perquè vés-te'n a fer la mà que jo no estic per això. Però per això estan els capitans, per això n'hi ha tres capitans. Per això està l'entrenador. No, a banda de l'entrenador. Dins del camp l'entrenador... Ha quedat clar que Bruno és el capità de l'equip i que se nota que el gran capità ha tornat. Jo avançant-me, no sé si el senyor Eduardo avui mos parlarà sobre el futur o serà la setmana que ve. De moment Miguel mos va presentar el vídeo de les declaracions de Marcelino. Hombre, claro. Sí, escoltem a Marcelino perquè fa unes declaracions sobre... Li pregunten sobre com ha anat la temporada i ell, evidentment, fent molt d'incapeu en aquesta segona volta, recorda totes aquestes lesions que t'han afectat al grup i també alaba, evidentment, a tots els jugadors. Escolta. Desde fuera las cosas se ven más fácil que desde dentro. Nosotros sufrimos mucho estos últimos tres meses. Fueron muchos palos dentro del grupo, lesiones muy graves, yo creo que todas además con bastante infortunio en la forma de producirse, resultados adversos, todo eso es un cúmulo de circunstancias que el grupo las ha ido encajando, sufriendo y venciéndolas, ¿no? Y por eso yo creo que esta temporada y este grupo de jugadores tiene tantísimo mérito. Y creo que bueno, pues el hecho de también acabar en casa ganando les da como un premio extra, desde mi punto de vista. Pues es lo que diem, que guanyar el últim partit sempre és un premi per l'afició i d'alguna manera els jugadors se van també en ese bon sabor de boca, no? A l'estiu, encara queda el partit de Bilbao, però bueno, si se guanya, com deia Santi, marcarem el quart millor registre
dels 15 anys en primera divisió, que no és moco de pavo. I tornarem a jugar, que és important, tres competicions, i tindrem el somni, a veure si l'any que ve ja se complís, senyor Fernández, de guanyar un títol. Però almenys així... Perquè ja no estarà al Sevilla. No, no, i si anem a la parrilla d'Eixida, no?, que diuen en l'argot automobilístic, en tres opcions, en tres campionats, la Lliga la tenim descartat ja, veritat, que la Lliga és cosa de dos, també, seguirà sent cosa de dos, però la Copa del Rei i l'Europa League... També, serà cosa de dos. També. La millor Copa del Rei, no de poc. Difícil, difícil. Home, hi ha que ser realistes, hi ha que ser realistes. Tu tens molta il·lusió i molt optimisme, però hi ha que ser realistes. Moratos en guany, que han fet una campanya, jo crec, excel·lent, hem arribat a un nivell... Hem arribat a dos mesos que ha sigut mortal. I l'equip que Moratos anàvem a guanyar-li, resulta que va jugar la final de l'Europa League. Per això t'he dit que pot ser campió de l'Europa League i el que ens va eliminar a la Copa del Rei. Però, Santi, hi ha que mirar plantilles, hi ha que mirar jugadors, hi ha que ser realistes. Hi ha que mirar, claro, però en el pressupost fas plantilla d'una forma o d'una altra. I punto. És molt difícil. És cert, però jo, aquesta temporada, que tornaria a firmar, jo firme darrere de Juanvi. Som més ambiciós. És veritat que hi ha possibilitats remotes de guanyar l'Europa League, però vist aquesta temporada, conforme a dividir els equips que han passat a quarts, el que ha jugat contra el Sevilla, el Nàpoles, que s'ha quedat fora perquè l'ha eliminat un ucraniano que ningú comptava, donava un pimiento per ell. Crec que el Villarreal, el d'esta temporada, tot el bo que és, que estem en marcadors, en puntuacions rècord, li falta encara un punt, li falta un punt per poder aspirar a aquest títol. Que potser en 4 perres i un bon fitxatge que acertes i te funciona molt bé, pots alcançar aquest plus que vam tindre una vegada en Sorín, Riquelme, Forlán, perquè vam ajuntar un gran equip. No en aquest nivell, però tindre un bon mig del camp, un delanter que telecentre està enratxat, en aquest moment podrem. El nivell futbolístic del Villarreal ara és quarts de l'Europa League, arribar a quarts, en un poc de sort una semifinal, que estar luchant per la quinta, la sexta plaça, i si els resultats acompanyen, perquè els de dalt no estan molt inspirats, a lo millor hasta el final intentar arribar a la quarta, i si la línia mos va bé de la Copa, pues arribarà a lo millor, inclús perquè no, a una final. Ahí estem, poco más. Vist el nivell que jo he vist en el Villarreal guany i vist tots els partits que han vist d'Europa League, d'altres equipos, perquè si només que veus els partits del Villarreal també tens una visió limitada del que és el futbol. N'hi ha que veure el que juguen els altres. I n'hi ha equipos molt bons que de repente de Romania o de Moldàvia o de Holanda teix un equip que no coneix ningú i te torra. Jo diria, no sé si recordeu que vaig dir, no sé si era a l'acabar la primera volta i algú de la taula se'n ria, no va recordar qui era, que vas dir que el Sevilla i el València estaven un escaló per damunt de nosaltres, no? No perquè, potser tenien el que ha dit el senyor Fortea, que ha sigut jugador de futbol, tenien millor fondo d'armari, si diu, no? Tenien millor banqueta que nosaltres, tenien millor planter, en definitiva, no n'hi ha que rasgar-se les vestidures. A veure, jo quan veig jugar a Vaca, me cago la babà, però és que lleva Vaca i trau a Gameiro, per l'amor de Déu. I després... A veure, d'aquí de què estem parlant. Però després traiem a Butxe. O traiem trau a Iborra i entra en Vial. Per favor, estem parlant així. I que a més, mos ha eliminat a la Copa del Rei el que ha sigut campió de Lliga i que pot fer el triplete, i mos ha eliminat de l'Europa League el que té moltes opcions de ser campió de l'Europa League. Això està molt clar, en diners de rols, a veure, el Sevilla se pot gastar 20 milions en un delanter i el Villarreal s'ha gastat 5 milions en un delanter que ha sigut Vieto. El Sevilla té un pressupost perquè té una massa social que pot fer-lo, o per lo que siga, i el Villarreal no pot fer-lo, per el motiu que siga. No pot gastar els diners que s'han gastat i els equips, amb la qual cosa no se pot competir. Mira, com no ve el programa, per acabar, no ve el programa de que m'has dit tu que mos faràs una pregunta quan acabe en guany d'un possible 11 o un 11 del Villarreal, ho ve a la memòria un 11 que jo penja en les redes socials. No, però que li dic jo que n'hi ha 11, no, l'11 no serà ixe, que ve a la memòria perquè n'hi ha el millor sí que haguem plegat a jugar a la Champions en guany. Que és Pepe Reina, Beletti, Gonzalo Godín, Arruabarrena, Cazorla, Bruno, Senna, Riquelme, Forlán
i Josep el Bambino Rossi. I quants diners que fan falta per tindre la plantilla? Això, Santi, però això és passat. Vale. Tu has dit no. Que volia fer millor que en aquest equip volia dir una cosa. Nosaltres solen fitxar un jugador de 10 o 15 milions d'euros. És que tu pots fitxar un jugador de 30 milions d'euros i ser un fracàs. És que damunt se tindre un home en la banqueta que a aquest jugador el faig a bo. Que l'involucre, que li busque compromís i que quan isca a muerte a jugar i a guanyar lo que faci falta, que això és complicat. I estem parlant d'equipos que tenen aquest tipus d'entrenadors, com és el Sevilla. El Sevilla té un entrenador tipus Marcelino, que és un fastidiós i un pesat, i el que no corre no juga, siga qui siga. I no se casa amb ningú. I si té que ficar a un lateral d'interior, doncs el fica. Està clar? Això també és important i fonamental. Fer bons els jugadors. Sí. Hi ha entrenador que ho fa. Algú de l'entrenador? No, de l'entrenador no, que també n'hi ha que tindre clar una cosa, que tu a Ronaldo el col·loques en el que diries per dir alguna cosa i tampoc el fas campió de Lliga. Oye, és que... No n'hi dia, De totes maneres, les coses n'hi ha que ficar-les també, que tens que tindre un equip compensat, si no pots gastar de tots els diners en un davanter punteros i després no li arriben valors. I a més, la defensa estan covant els un darrere l'altre. Bueno, doncs d'aquest entrenador, que és el que té efectivament que manar a aquests jugadors i que té que tindre el que té que tindre, de les declaracions de Marcelino passem a les del porter en aquests últims partits, després de la lesió de... de Asenjo, que bueno, està complint a pesar de que ha tingut un any molt ruïn el pobre xic, Juan Carlos. Aixina és, Juan Carlos, que és el porter suplent, agarra el testic de Asenjo i li preguntem sobre això, sobre com s'ha sentit aquests partits que ha hagut de jugar. Això és costat. Bueno, está claro que el futbolista siempre quiere jugar el máximo minutos posible. Y al final, pues bueno, he jugado lo que me ha tocado jugar y... y bueno, y feliz porque bueno, he ayudado al equipo, creo que he estado a la altura de mis compañeros, no era para mí personalmente, no era fácil después de tanto tiempo parado. Y bueno, contento sobre todo por contribuir en el objetivo. Bueno, pues Juan Carlos, que efectivamente está feliz, a pesar de la desgracia, evidentemente, del que ha tingut el company Asenjo, pero la verdad es que Juan Carlos, pues pregunte... el veieu l'any que ve en el Villarreal? Home, jo crec que... jo sí que el tindria. Però el veieu... titular, no? No, el veieu en el Villarreal. Jo crec que té un any més de contracte, número 1, això juga a favor d'ell. Segon, pareix ser que ja s'ha vist en els mitjans de comunicació, en totes les televisions i cadenes de ràdio, que pareix ser que el Villarreal ja està rastrejant el mercat per a buscar un porter... això no és ruïn. No ruïn, de garanties. Però n'hi ha que tenen en compte que avui m'han dit a mi, Santiago, que per 4 perres podríem repescar a Diego Mariño. No, no, que és una possibilitat que també se pot contemplar. No, no, no falla vostè així, no. Diego Mariño ha fet una bona temporada, encara que gràcies a ell va guanyar el partit, no passa res. Però Diego Mariño és un porteria contrastat, també en primera, sí senyor, no va ser de titular. Però això t'he dit jo, que jo la meva pregunta i vull ser escueto. Jo no el veig l'any que ve en el Villarreal. Vale, muy bien. Jo sí. Tu sí. A veure, jo no estic cert, té un problema i és que no té la confiança de l'entrenador. És un bon porter que va tindre la mala pata d'en dos partits de relativa importància, pràcticament consecutius, va fer el falló de Kameni. Kameni és un gran porter, però si en una eliminatòria de la Copa te fa això i al partit següent, en la següent eliminatòria, te fa una trapífia, l'entrenador perd la confiança del porter. Això és difícilment superable. Que donés les circumstàncies, jo estic segur que, tot normal, Juan Carlos l'any que ve no està en el Villarreal. Donés les circumstàncies que t'he assegurat més o menys jugar hasta Nadal, si ho fa bé, potser s'ho pot plantejar. El Villarreal potser no li dona tantes facilitats d'eixida. Jo no tinc clar ni que estiga ni que no estiga. Juanvi. Els tres porters que s'han barallat, un ja no ve, que és el de la Real Societat. I els altres dos, un dels ja jugat. El jovenet. Rulli. El dels altres dos, el que volien fitxar al principi de l'Osasuna, ha jugat un partit de Lliga. I l'altre ha jugat dos partits de Lliga, que és Willy Caballero. Per tant, Juan Carlos té un any més de contracte, com ha dit Santiago. El Villarreal l'any que ve jugarà en Europa, correcte. Veurem quin porter ve així, de primer o de segon, per a fer-li canviar a ell o no fer-li canviar a ell l'idea. Jo crec que ell voldrà assegurar-se, lògicament, l'estar en un lloc que pugui jugar. Si té que vindre un porter, que serà tot el bo que vulgueu, però que s'ha passat una temporada sense jugar,
és complicat l'assumpte. Veurem quin porter al final a Terres. El millor no és ningú de tots els que hem dit així, és un altre porter, correcte? Que n'hi ha porters bons que han jugat poc aquest any, com Keylor Navas. Com a vint del Villarreal, Diego López, quants partits va jugar al Madrid? Sí, però vale, jo tinc que dir que per a mi jo crec que sí, perquè Juan Carlos ha demostrat que és un professional i que el club pot comptar en ell, encara que estigui, passi més de mitja temporada sense tocar un club. Però el club compta en ell? Jo dic que el club pot comptar en ell. O sigui, vista des del club, jo pensé, la reflexió que em faria el club, topetaria algun porter que estiga en el moment que se necessita com Juan Carlos? Però tu, saps que en este club quan un jugador no enfila bé ja no... Però no enfila bé no per motius, ha sigut per motius deportius? No. Ha sigut per motius deportius? No. Motius. És que ahí, Juan Carlos per motius deportius que ahí, no sí, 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 és que ahí és on està la qüestió. A veure, Miguel Raúl. Miguel. Bueno, és veritat que Juan Carlos treballa a muntó, ha treballat a muntó en el que són els entrenaments, no? Perquè jugar, crec que va jugar en l'Europa League, no? El va ficar, sí, i en la Copa del Rei també el va ficar. Els primers partits contra Cádiz. Els partits, per què? Perquè és el que diu Alejandro, que va fer errors puntuals que pues, li va llevar la confiança a l'entrenador. Entre l'any que ve continuarà i la confiança en Juan Carlos segueix la mateixa. Ara l'està ficant perquè no hi ha més remei, però si no, no l'haguera ficat. Jo no sé, si continuarà de suplent. No. Tindran que fitxar algú... Però perquè... si no continua, tindran que fitxar dos porters, eh? Sí, sí, sí. Raúl. Jo crec que personalment ell, per l'edat que té, que tampoc té 22 ni 23, que jo crec que ja té 27 o 28 anys, no és un xiquet. Sí, sí. Realment, si aspira a divertir-se en això i fer-se un nom, té que anar-se'n d'ací. Després, el que diu Javi, que se rilla quan diu Mariño, Mariño du dos temporades en primera divisió. Això ni ho ensumia Juan Carlos. I no està fent-ho malament. És que quan ha dit, a mi, jo a Mariño no... Jo crec que Rulli si m'haguera aparegut un bon fitxatge, però jo crec que ja en la Real Societat està cedit i jo crec que no. Però de tot el que esteu dient, jo crec que avui en dia el Villarreal el porter que tindria que mirar és Titón de l'Elx a veure què passa i quan val aquest porter, perquè me recorda moltíssim a Oblak, que pareixia que no i conforme van passant els minuts és un porter molt alt, amb molta envergadura, que ràpid i a mi me pareix un porter molt interessant, més que el que esteu de l'Osasuna o Mariño. Jo penso que Juan Carlos, o sigui, el Villarreal té que rastrear perquè n'hi ha que haver porteros millor que Juan Carlos. Si no topeten res millor que Juan Carlos, que se quede. Perquè està demostrant que aquests 3-4 partits no ho està fent malament. També és veritat que juga contra el Deportivo, el Córdoba, contra l'Elx, contra la Màlaga. Tampoc han tingut un assedio que digui sabor, però realment el dia de la Coruña tots els partits ha fet 2-3 paretes de mèrit. I això n'hi ha que donar igual al xoc. Un porter que està sense sí, jugar, per això t'ho dic, difícil, que té molt de mèrit. Que si és difícil per un jugador de camp estar sense jugar, per un porter encara és més difícil. Si no topetem res, que siga millor que ell, no n'hi ha que fitxar. Però s'ha dit que contar que ara anem a 3 competidors. No, estem fent càmales. N'hi ha que fitxar un porter segur. Jo el que dic és que no se'n va, n'hi ha que fitxar un altre. No tant. Mira, Sergio Senjo tornarà en Giner, en teoria. Tens a Juan Carlos, no? Però és que no n'hi ha que fitxar tant de porter, anem a veure. I avui se va allà a València que ja tenim a Guaita fitxat. Veus com cada un diu unes coses? Això també m'han comentat. Doncs Guaita és un bon porter de suplent. També és un bon porter. És bon porter de suplent d'Asenjo. Asenjo serà el porter titular i ojalà se recupere. Però n'hi ha que fitxar un porter de garanties. Guaita no el vindrà preste, però el club vol un porter no que tinga que pagar traspàs. Això també repercutirà que la fitxa serà més alta que el senyor si pagués traspàs. Jo crec que Juan Carlos no estarà, que Diego Mariño tingui els meus dubtes que el repesquen, però que n'hi hagin dos porters. Vas començar la temporada tenint en compte, no, dos porters, sense comptar el tercer que serà Aitor Fernández, tenim a deixar-lo en el B. Però podes començar, qui te diu, si ve Diego Mariño i Juan Carlos i se queda un altre, i després Sergio Asenjo, però que tampoc que el Villarreal no farà un desembolso gran en un porter. Si ve un porter, com el que ha dit Juanvi, i això és que barallaven els nostres companys de Mediterrani, efectivament, ahir, possiblement, jo quasi tiraria més, encara que no t'agrada a tu, per l'experiència, i no vindré i no n'hi ha que pagar molta fitxa a Willy Caballero.
O sea, me igual que porte l'any que vulgui. Si tenim que refrescar a Diego Mariño, esperem que l'any que vulgui. Diego Mariño, jo li dono la seva raó, ha jugat 150 partits més en primera que Juan Carlos. Acaba la frase. Sí, que si tenim que refrescar a Diego Mariño per a que jugui en el Villarreal, jo espero i desitge que la temporada que ve siga com la d'esta temporada. Està bé. Afegim-me el que ha dit Alejandro, que llevant en 36 punts s'ha salvat. Això vol dir la mediocritat que ha sigut esta lliga per baix. Sí, o sigui, sí. Que un equip se salve en 36 punts vol dir que del sisè cap a baix la mediocritat que ha hagut. No, haguem baixat nosaltres cap any. Clar, per això espere que si ve ell, que la lliga siga igual que la de guany. ¿Vale? Jo no ho entenc, Javi, perquè sempre tens que despreciar... O sigui, el Villarreal, segons tu, ja fa una... perquè va fer una primera volta també, ja que passa a despreciar la segona volta del Villarreal. No. El Málaga, no mos passa, és que també ruïn, tots són ruïns, menys el Mallorca. Ahí està, els punts els demostren, però els punts demostren. Ningú ho ha dit això, No, perquè Villarreal estava fent una bona lliga i tu ja fa moltes jornades que estàs criticant que donaven pena, que no sé què, que si mos han debilitat. Ell és el primer que ha dit que és una lliga made Marcelino García Toral, l'any passat, una gran primera volta, 35 punts, i en aquesta segona volta, si guanyem el diumenge, si guanyem el dissabte a la Catedral, haurem sumat en aquesta segona volta, que no està mal, 28 punts. Tu agarres les estadístiques dels equipos en la temporada, sí. Que veuràs. Però, del joc nostre, que si tu agarres i fas el ritme de l'evolució de la lliga, una gràfica, sí. Veuràs que des de la jornada 7 o 8, nosaltres, en termes metges, tenim un encefalograma pla. Tota la línia és igual, en la sisena posició. I veus els demés equipos com han estat pujant i baixant. Això vol dir que no han sigut constants, no han sigut competitius. Per què? Perquè la lliga és el que és i no ens hem d'enganyar. I el Villarreal està sisè perquè ha fet una temporada regular, dins de lo roïm. Escolta, el encefalograma plano que el té a l'Ibar, No, jo el dia real també. La Lliga Espanyola està clar que fa molt de temps ja hi ha dos grups d'equips. Hi ha cinc equips que juguen una lliga totalment diferent a la que juguen els altres. I nosaltres som els primers de efectivament, i del sisè que avall hi ha una altra lliga. I som el primer del pelotó dels torpes, tampoc, D'aquesta lliga que hi ha equips històrics, com el Atlètic de Bilbao, com la Real Societat, per exemple, que nosaltres estem per davant d'ells, afortunadament, som més regulars que ells, traiem més punts que ells i juguem millor que ells, i estem davant d'ells, i som el campió d'aquesta lliga. No podem aspirar a més, és molt difícil. Després parlarem si podem aspirar a més o no. A veure, Miguel, últim vídeo de declaracions, Gerard. Sí, molt bé, passem al davanter, que no ho hem dit, però és el Pichichi del Villarreal en 16 gols, ha superat a Vieto en 15, i li van preguntar per això, com se sent el Gerard Moreno. Es contesta. Estoy muy contento, como han ido las cosas individualmente, ¿no? Bueno, hoy he podido hacer dos goles, también lo necesitaba, delantero necesita los goles y yo venía de hace tiempo que no hacía, ¿no? Y bueno, muy contento de cómo ha acabado la temporada en el Madrigal, aún queda un partido, lo intentaremos acabar de la mejor manera posible y bueno, como has dicho tú, ¿no? 16 goles esta temporada para mí es un año muy positivo, es mi primer año en primera y quiero crecer, ¿no? Semana a semana y bueno, ahora a trabajar para la que viene y luego ya a prepararnos para la próxima. Que és el Pichichi del Villarreal en totes les competicions. Claro, en les tres, que crec que Vieto tenia 15 gols i Kameni li brinda el gol 16 a Gerard. Al fil de lo que deia el senyor Fortea, que sí, que som els primers d'este ramiller d'equipos que van darrere d'estos cinc primers, i quasi tots els equipos, la setmana que ve ho portaré, perquè ho sàpiguen tots els televidents, exceptuant a l'Eibar, a Levante, al Getafe, dubte-lo del Rayo Vallecano, i a l'Almeria, no ho sé, però tots els altres equips han estat més anys en primera que el Villarreal, és a dir, que el futbol s'escriu d'història, és a dir, que nosaltres tampoc som històricament un equip que hem estat tants anys en primera, sense la que ve, és a dir, que menys estos 4 o 5 equipos, perquè el Córdoba sí que l'últim, però m'agradaria saber el Córdoba en els anys 70 i tot això, que t'haurà estat molts anys en primera divisió, en els 60, però dic jo que nosaltres hem fet
No vaig dir, no vull dir que hem sigut el primer del pelotón de los torpes, que el pelotón de los torpes és el pelotón de los 36 punts, que ha dit el senyor Fernández. Som el primer de que hem encarcelat i s'assegurat. De la classe amigo, de la classe amigo, de la classe amigo, me pareix una falta de respecte. Jo t'he dit que és 36 punts, clar. I dic, Barcelona diré que l'Espanyol és un... Falta de respecte, però no em posa... A tots els equipos de primera, per l'amor de Déu, home. Parlar de que el pelotón de los... No, ja, no, ja, no. El Bilbao té 50. Hem dit, no hem dit el Bilbao. El Bilbao té 50. El Màlaga té 50. El Rayo, que és d'estos... Ne té 49. L'Espanyol ne té 49. El Celta ne té 48. Després posem la Real Societat, que ne té 48. Vale, vale, ahir n'hi ha un ramillet d'equipos, escolta, que han tingut més mala pata, però tampoc se n'han anat tant de punts. És que vaig a fer-vos una lectura perquè entengueu l'ofensiu que és tot el que esteu dient. No, no, si no... És que nosaltres som el Córdoba dels milionaris. És que dels sis primers dels equipos europeus de campanilles de la Lliga Espanyola, nosaltres som el Córdoba, perquè han fet el ridícul, perquè estem 13 punts per baix del siguient de dalt. És que, clar... A veure, de què estem parlant? Han tingut una molt bona temporada, han fet uns resultats espectaculars. Per ahir tens l'estadística que després comentaràs. Sí, sí, no, però no. Estem de rècord i estem tratant els altres equipos de primera. No. És que t'estic dient que la gran ratxa que ha portat Villarreal... No, això, roïns. No, no. Això són matemàtiques, la Lliga. I el que ha dit Javi és no mirar o només mirar el que vos vols. No és que este a baix 36 punts siga una Lliga barata, no, no. Lo barato no, lo que pasa que es de el tercer y el cuarto y el quinto tienen 10 o 15 puntos más de lo que tendrían en a tres temporadas, en lo cual esos 10 o 15 puntos que se habrían repartido para la parte de abajo no los han podido ganar. El Almería el otro día está ganando en Sevilla y en una otra liga a lo mejor guanya, porque tiene el 0-2 y no el fica, y el Sevilla lo remonta todo, lo guanya todo. Entonces no es que estiga, está igual que está siempre, eran 3 o 4 equipos que per un punt 2 baixen o no baixen en l'última jornada. Tots els anys, m'adona igual que siguen, 36 punts en 40 que en 43. És la mateixa pel·lícula. En un partit se decideix tot. Si el Sevilla i el València van a Camp de l'Eibar i ho guanyen tot, va el Madrid, va el Barcelona i tots guanyen, doncs l'any que ve... I la temporada que ve se'ls farà en menys punts, perquè la diferència d'esta lliga, si no se soluciona, cada vegada és major. És major, la diferència en esta liga cada vegada. Però no vol dir que siga barata. Ja que parlem d'estadístiques, que diu Santi Vila i tot això, la setmana que ve jo vos portaré el Pedro Escartín, no, no pot ser. Les evolucions de tots els equips que han quedat per debaix en la nostra lliga. No, jo l'única pregunta que vull fer-vos és una cosa. Només vull fer-vos una cosa. Hem dit que hem tingut l'infortuni de les lesions. No li falta raó a Marcelino, lesions importants. Però jo ara, que tiré una traullada a la taula classificatòria, ha vist que en lesions i seleccions el que està clar que ha sigut pràcticament impossible abastar el quin o el quart lloc, perquè des de dalt tampoc han fallat. És a dir, que les lamentacions són menys lamentacions perquè han vist que, desgraciadament, no, sí, Sergio Fernández, mira quan ha fallat el València i el Sevilla. Mentre... A veure, el que jo he fet un apunt, ja van... No te estic discutint això, però que haver sigut més disputat i haver no arribat a l'últim tram amb més opcions de poder quedar 15 o 4 si no haver tingut 10 lesions, jo crec que sí. Perquè si aquests equips, fins haver llevat els jugadors, que li haguera passat el que al Villarreal, ja estaríem parlant a veure on estan, eh? Si haguem tingut a Bruno i a tots els que se'ns han lesionat, nosaltres haguem fet 13 punts més. El que haguem fet és que haguem anat més tranquils a la segona volta. No vaig estar al Casal Nubí. Anem a deixar la segona part del programa. Anem a la publi i tornem, que se relaxen un poquet els companys i parlarem. Començarem pel record de l'estadística. És l'Atlètic Club de Bilbao en el que ens enfrontem la setmana que ve, dissabte. Tots juguem a la mateixa hora. 6 i mitja. A les 6 i mitja, és un horari un poc raro, 6 i mitja. Però bé, si quan vam pujar a primera divisió allà a finals dels anys 90 ens haguem dit que anàvem a anar tantes vegades a jugar en Lliga a Sant Mamés, doncs segurament haguem dit, està loco. La catedral. Està loco. Doncs sí, ara ja és un clàssic i Santi Vila ens demostrarà que els enfrontaments ja en Bilbao ja són un clàssic. Això, a tornar de publicitat. Tornem en seguida.